Hola, què tal? La situació meteorològica és tranquil·la aquest dissabte, dominat aquest matí per el cel entelat, ben bé fins a migdia. Per tant, malgrat això sí, hi hagin aquests núvols alts, protecció solar ben a mà. I és que el sol és ben fort aquesta època de l'any. Com dèiem, un dissabte molt tranquil, dominat per aquests núvols alts i prims al matí que a la tarda es desfaran. I això sí, a la tarda també notarem com aquest vent de sud s'ha d'anar reforçant, per tant, hi haurà la situació de marejar en alguna àrea de maror transitòria. Temperatura màxima 24-26 graus, com a la resta del litoral. De fet, una situació també amb núvols alts al matí, trencats al litoral central. A la tarda, doncs, domini d'aquest ambient assolellat. També es repetirà l'UV alt de factor 8, per tant, protecció. El vent fluix d'ara s'ha d'anar reforçant durant la tarda. I aquesta mateixa tònica de temps correspondrà per la resta del litoral sud. Mar tranquil·la, una mica més esverada a la tarda, núvols alts al matí, sol molt més asserenat a la tarda, i això sí, al sector sud del país la temperatura màxima s'enfilarà una mica. Demà, domini del cel serè, però hi haurà núvols baixos a primeres hores del matí al nord del delta de l'Ebre, al Camp de Tarragona es desfaran, i també algun núvol baix local al nord del Cap de Creus.